dia molt especial per mi, llavors llegiré uns petits versos sobre els pares. I el dia de l'avi, quan? Ja vindrà. Diu, el meu pare em va donar el millor regal que qualsevol persona podia donar-li a un altre. Creia en mi. Estimat fill, abans de jutjar la meva vida o el meu caràcter, posa't al meu lloc i recorre el camí que jo he recorregut, viu dels meus temors, angoixes, angúnies, dubtes i emocions. Recorre els anys que jo he recorregut i allà on jo vaig ensopegar tu, i així com jo em vaig aixecar, aixeca tu també. Aleshores, allà podràs jutjar-me. Quan jo tenia 14 anys, el meu pare era tan ignorant que no el podia suportar. Però quan vaig complir els 21, semblava increïble el molt que el meu pare havia après en 7 anys. Jo sempre penso en tu, pare, el meu vell inoblidable, i avui et dic t'estimo, gràcies per ser el meu pare. Et recordo de nen quan et veia gegant, i avui que sóc adult et veig encara més gran. Per això et vull dir, t'estimo, pare, abans que sigui massa tard. I el darrere, diu, és un bon tipus el meu vell, el meu estimat vell que ja camina talós. Com perdonant el vent, sempre ha tingut els bons ulls i una figura pesada, però l'edat li ha caigut a sobre sense carnaval ni comparsa. I ara jo tinc els anys nous, i ell s'ha quedat amb els vells. Vell meu, estimat, jo sóc la teva sang, el meu vell. Jo sóc ara el teu silenci i el teu temps. Ja està.